Estic al Mercat de la Llibertat i, a més, estic fent la plaça del Diamant, dirigida per la Carlota Subirós, i sóc una de les 11 Natàlies que interpretem totes la famosa Colometa. La Natàlia és una dona que va viure aquí a Gràcia a la preguerra, guerra i franquisme, però que som les nostres àvies, les nostres besàvies i nosaltres, i que som totes. El que més m'agrada del Mercat de la Llibertat, a nivell personal, és que jo hi anava gairebé 1 o 2 cops a la setmana durant 3 o 4 anys. Vivia aquí al carrer Gran de Gràcia i per mi és casa, vull dir, és on comprava tot. Crec que la clau perquè un mercat o una obra de teatre tingui èxit, jo crec que és la gent que el fa. Venguis el que venguis, jo crec que això es nota. Crec que la gent, l'amor que hi posa la gent en la feina.